Amb 5 nominacions als Premi Butaca, arriba al Teatre Thalia el musical Alan, una obra que parla del bullying i l'LGTBI-fòbia que va patir un jove transsexual de 17 anys. Es podrà gaudir a València des del 31 d'octubre al 10 de novembre. Tant que m'ha costat, però ara realitat. Alan és el meu nom. Alan Montoliu és un símbol de la lluita contra la LGTBI-fòbia. Sent menor va iniciar una transició de gènere. La seva història la protagonitza ara Ander Mataró, un jove trans que també coneix les dificultats de mostrar qui vol ser. Vist com molt de prop la seva història, he pogut conèixer també la seva mare. Al principi era una cosa més tècnica, no? O sigui, tècnicament parlant, a nivell d'interpretació, i a poc jo sol també he anat com construint la història. A Alan el va consumir el bullying que sofria pel seu canvi de sexe. Unes setmanes després de modificar el seu nom al registre civil, es va suïcidar. La seva lluita va acabar amb només de 7 anys. Hi ha molts moments de molta angoixa, amb molt de patiment, molt de no saber comunicar-se amb la seva mare, no saber dir-li mama, em passa això. Sentiment també d'incomoditat amb ell mateix. Malgrat la duresa, el musical transmet un missatge d'esperança i prevenció. Volem que Alan, l'espectacle, sigui una esperança per poder millorar, no? Per poder millorar tots i totes, per veure quina és la història que va passar ara ja fa 9 anys i com a dia d'avui podem millorar aquestes situacions i podem deixar que les persones passin i respirin lliurement. I la millor manera de fer arribar este mantra és a través d'un canal que l'acompanye. Un missatge tan potent i tan impactant com el d'Alan al musical, doncs les cançons hem intentat que s'adeqüin en aquesta intensitat, per tant tenen un paper molt rellevant. El missatge és això, que la gent trans existim i sobretot que mai deixis de ser qui ets. És que a mi m'agrada, ja sé què fer.